Has vist el veí? Sí, és molt trempat. Sí, trempat. És un espia. Espia? Què dius? Però què estem fent? Però jo no em vaig a fer les carbasses. No, que encara no t'ha explicat allò del cianur. 8 hores que estem sent vigilats. I hem d'estar aquí avorrits quan podríem estar celebrant el Halloween. Cabronsa. Voy a colar la pilota. Vigila, que marxa una bomba. Val, res, vinga, adéu, Veus? Sí que ho van embrutir amb les carbasses. No m'he fet gaire mal. No pateixis, Crist. Qui sóc? Your job's a joke, you broke. Your love life's the away. It's like you're always stuck in second gear. When it hasn't been your day, your week, your month, or even your year. But I'll be there for you when the rain starts to fall. I'll be there for you like I've been there before. I'll be there for you. Ei! Hola! Bon dia! Avui no porto nyoquis perquè me'ls he menjat. Qui ets? Magnificència. Sóc el més perfecte, genial, espectacular, brillant... Hòstia puta, però que ho he entès! Vinga, som-hi, tots a dins. Com ho anirem? Com en dic? Teniu una casa tan acollidora i vosaltres sou tan hospitalaris. El temps d'oci m'ha portat a edificar una miniatura de la Torre de Babel amb escuretents. Porto un any! I per què ho has fet? Perquè reflexa com em sento. És tot per mi, és com un fill. Sabia que no l'hauria d'haver tocat. I teniu uns quadres tan... Oh, una llimona! Però què collons fas? I el teu amic? Sembla que s'ha mort. I la Torre de Babel! Bueno, això ja me'n vaig, eh? Au revoir! Ja està, Oriol, on ets? Anem-lo a buscar. Què hi feia el veí aquí? Qui sou vos? Aviam, potser estava fregant el terra de la cuina. Potser era degut a aquella carbassa que vas fer l'altre dia. I potser la textura de la mopa era massa sensible. I potser, només potser, va patinar i es va donar un cop al cap. Cosa que va provocar la pèrdua De la memòria. Ah! Que sí? Què és la gana? Bé, intentarem que recuperis la memòria. Què és això? Una? L'esperança. No, una? L'amor. No, bé, és igual, paciència. I què és això? Un? El goig de vida. No, groc plaver! Anem a la sala. Ho farem a la teva manera. Germà, resa amb mi. En nombre del Padre, del Espíritu Santo, de Jesús Santo, yo te libero. El Señor es mi pastor. No te libero. No te libero, Señor. Porque no,
És ben bé, Oriol, que no sé com vas poder patinar, eh? Ai! Qui sóc? No! Jo tinc la solució. Té el Pequeño Lanús. Aquell llibre, quan vaig arribar ja hi era. No recordo haver-lo comprat. Té, és igual. Per cert, l'electronegativitat del tungstè és de 2,36.